Ja ha començat al carrer de Bilbao la implantació de la xarxa de recollida pneumàtica de residus. S'ha delimitat la zona de treball amb tanques de protecció en el tram comprès entre els carrers del Camí Antic de València i de Pallars. Mentre duri la reforma, se suprimiran els dos carrils d'aparcament i un dels carrils de circulació. Està previst que les obres s'enllesteixin el proper mes de setembre.